Hola manualistes, com esteu? Mira, us ensenyaré ara el Junk Journal July del 24, d'aquest estiu. L'he acabat l'altre dia. Encara que ja hi hagi coses a Instagram penjades, em farà gràcia ensenyar-vos una mica i a veure si puc explicar-ho una miqueta. Aprofitaré penjar el vídeo celebrant més o menys un any que vaig començar a penjar vídeos en aquest canal de YouTube de Quines Manualitats, que va ser amb aquest àlbum, el Reto Mar i Playa, val? De setembre de l'any passat, del 23, val? Que vam fer. Ja està posat, ja us posaré l'enllaç a baix, a la descripció. Comencem a ensenyar, a fer una vista amb aquest. Ho trec i comencem. Aquí hi ha els prompts, les normes. El primer dia, el dia 1, era Spark, que eren espurnes. Val? I llavors jo vaig agafar com a les festes i les espurnes que hi ha doncs, amb els castells de focs i els diables, aquí a Catalunya. Vale? Castells de focs a tot arreu, però el que són diables, festes de diables i altres animals d'aquest bestiari, val? Que fan moltes espurnes i cremen. Vinga. Següent dia, el segon dia, era postcard. Val? Jo aquestes postals, això ho vaig fer-ho jo. Era d'un llibre, vaig treure aquesta foto i vaig fer aquesta part de darrere, així com tintat amb cafè, segells, o així tens d'aquests així en plan doncs, de mapes. Vale? I això seria... Vaig fer aquest mini segell, on ets? Aquí, val? Bueno, i doncs aquest és... Ho vaig treure, mira, en el seu dia ho vaig posar de qui era la idea. Ho vaig mirar d'una noia que va fer aquesta. Com que aquest era fold, que vol dir plegar, jo vaig interpretar com a plegar, vaig posar una mica de visites i viatges que havia fet al llarg doncs, d'aquest curs passat. Val? Però clar, què em va passar? Al posar les imatges em va quedar com, veus? Em van quedar del revés. Però bueno, val? A veure on ets. Així, val? És els llocs. A veure si ho plego, veus? Es plega així, val? Ja ho enganxaré. Aquí era labels, etiquetes, i en totes he mirat de posar, com que és així verd, vaig mirar de posar alguna cosa verda. Val? En totes, si veieu, veus que hi ha alguna coseta verda. Vale? El 5 era lettering. Val? I vaig aprofitar d'aquí, ja ho vaig dir també, doncs aquí que jo havia fet tot de pràctiques i això, i vaig treure aquest trosset per posar-lo com a fons. I llavors també altres lletretes, altres coses que tenia fetes, doncs vaig anar enganxant-les, algunes que vaig fent. Mira, això com que m'agrada tant, vaig agafar-me l'altre dia a l'Abacus aquest llibret, quadernet, per poder fer... Ja vaig començar una miqueta. És difícil, És difícil. Em vaig comprar uns retoladors també, així per poder fer això. Aquests retoladors que són grisos i el tambor aquest, que són amb pinzell i punta bala. Aquí, vale? També hi ha una mica de verd. El 8 era observar i vaig fer l'ull. Jo vaig fer-ho molt literal. I aquí doncs era observar amb el telescopi doncs, una nit amb la Via Làctea, representava la lluna i els estels fugaços. El Wildlife, el dia 6, em vaig intentar fer doncs, la part de protegim els animals en perill d'extinció. Vaig posar uns quants representats, elefants, goril·les, llops, el trencalòs, la tortuga mediterrània,
gallfer, el tritó del Montseny i la tortuga babagua. Val? També la balena i preservem la vida, no només aquests, sinó també tants altres. El dia 7 era Window, vaig fer que s'està trencant, s'ha desfet. Aquí hi ha una finestra, enganxarem, i bueno, vaig posar una sèrie d'etiquetes en diversos llocs. Val? Llavors, el tema era, vaig posar canvia de finestres aquest estiu. Val? Llavors hi ha diverses cartes, etiquetes, i llavors és per anar posant, anar canviant. Posaré aquesta. Val? Window. Això són washi tapes fets per mi, però són, o sigui, fets per mi, però per casualitat, o sigui, són el cinta d'aquesta de pintor per tal d'aguantar els papers de l'aquarela així, llavors doncs, bueno, s'embrutaven, però a més en acabat vaig fer una mica de decoració. En tinc més per aquí, fets per mi. Estan inspirats en alguna noia de YouTube, val? I ara no me'n recordo quina, però aquí hi ha més coses. Aquí n'hi ha diversos, també. Ups, aquí. Si me'n recordo, després ho poso a baix. Aquest és Scraps, doncs amb això vaig fer. A la pàgina aquesta està feta tot de, a part d'altres també, però tot de trossos d'aquí, d'aquest cas de papers. Això també és unes tires que jo faig, també apreses d'alguna noia de YouTube. I això són les tires aquelles dels texans, la part de la costura. Aquí. Això és una carta. Posem fil a l'agulla, però com que eren fils, això és fils, comencem a fer tot allò que teníem planejat. Fils, tot de fils, no? Això està així també cosit. Val, aquí. Bueno, també hi ha el verd. També he posat cosa verda. Aquí no es veu, el verd. Aquí. Val, seguim. Aquest és el dia 11, stamps, doncs segells. Val? Vaig fer primer una base amb segells, estampació de segells, i després també hi ha segells de la meva col·lecció quan jo era petita, una de les col·leccions que feia, segells de debò, dels sobres, més aquest segell de lacre. Aquí era, doncs això, packaging. Doncs el tema era del dia 12, això és el 12, i un 0, però el 12 era, doncs, utilitzar envoltoris. Doncs, per exemple, hi ha allò del sucre, el paquet de sucre. Això era d'un sabó d'oliva. Això de les càpsules de cafè, aquí diu, no?, el que vaig fer servir. Això és una bossa de merceria, la xocolata, no sé per on para. Aquí. Això eren les plantilles. Aquest altre era light. No sé si es diu així, llum. Vaig fer a partir de la llum del foc, de quan es va començar a fer el foc, doncs, diferents llums, no? Les de Nadal, de bengales, el sol, focus. Estem ara al dia el 14, que era weather. Doncs això, ennuvolat, vaig buscar una imatge a través d'una finestra, dia calorós, així de platja, aquest es desplega. De fresca, una platja però en fresca, la boira, i aquí més serè, temporal marítim, tranquil, temps tranquil, tanco i ventós. Aquest és divertit. El 15, homemade. A part d'aquí
Hi ha com un bloc amb estampacions i papers diferents decorats per mi. Cafè, tenyit de cafè, aquest era barbrat, paper així amb ratlles, etc. Marbrejat, tot d'etiquetes que ja tenia, això també ho tenia ja fet, aquests els tenia fets, llavors he aprofitat per, mira, doncs ja estava fet homemade, saps? I aquest aquí hi ha un altre, veus? Un sobre que vaig fer un dia. I aquest, mira, una mena de, també de junk journal, vale? Amb les seves butxaquetes, així petitonet. I això aquí també poso, doncs, això és una xapa, vale? De cervesa xafada i decorada. I aquí hi ha tot el que he fet servir, més o menys. Ui, encara vaig pel 15. Aquest era els pètals, són pètals de debò, de Sant Jordi, de la rosa de Sant Jordi, i, bueno, diferents històries en plors. Aquí tenim el 17, i és, doncs, això, embellit. Doncs, bueno, poso coses diferents embellides. El dia 18 era free. Jo ho vaig agafar com a lliure. Vaig servir el verd també. I, doncs això, vaig interpretar, doncs això, els ocells lliures. El 19, tag. Diversos tags, val? Aquest un enganxat, aquest, amb un sobre, això és un sobre afegit d'aquests de finestra. Aquí hi ha un altre tag, val? Hi ha 1, 2 i 3. El 20, picture. Doncs vaig agafar una foto d'un llibre, així un collage amb papers diversos. 21, colors. Viure la vida a tot color. Vaig fer com una paleta de colors. Llavors aquí, doncs mira, la paraula color en diferents idiomes. Poètic, el 27. Vaig agafar, doncs, una poesia que parlés del juliol, tot i que ho vaig fer a l'agost, representava que era el 27 de juliol, doncs hi vaig posar una poesia que parlés del juliol, del Martí Pol. Aquí hi ha un collage, així, una mica així estival de camp. Vaig voler fer una mica de platja, amb el seu fons verd i el sol, que infantil, no? Aquí, botons. Doncs, botons. Això representa que s'obre, però està enganxat. Ai, s'ha sortit! Amb tot de retalls de roba. Aquest és contrast. Vaig contrastar colors. Aquest el vaig fer abans que aquest, però bueno, aquest és el que vaig fer ahir ja. Vaig fer un sol així brillant. Shine. Amb purpurina, que ja tinc de fa molts anys, I aquest, que era el Celebrate, el vaig fer el 31 de juliol. Aquest sí que el vaig fer a dia. És una foto quan celebrar festes, tradicions, aniversaris, sants, i bueno, hi ha altres diverses coses, veus? Festes, etc. I tot de... Això és confeti. I bé, ja està. Tancat, que primer anava molt bé, però al final va quedar molt apretat, això. A veure si m'animo a fer-ne un altre. Ha quedat grosset, Al final. Doncs gràcies per arribar fins aquí. Si t'ha agradat el vídeo, fes un like. Si voleu, també podeu subscriure-us al canal. I mira de fer algun comentari, que m'encanten els comentaris i poder-los contestar.
Que vagi bé i fins al proper vídeo.